La Festa del Romeu s'ha celebrat aquest cap de setmana el seu 10è aniversari i ho ha fet amb èxit. De la mateixa manera que abans de la pandèmia, els carrers i places del nucli antic de Monistrol de Montserrat es van omplir de peregrins, metges, remeieres, pagesos i senyors per reviure l'època en què la Pesta Negra feia estralls a mig món. No hi va faltar també una molt bona afluència de públic. Doncs molt contents perquè la implicació i la participació de la gent ha estat més gran que mai. A més, també estem en una època que tot ho celebrem molt més després de la trista pandèmia i res, el balanç és molt positiu perquè a banda de la 10a edició de Romeus hem fet la primera edició dels Romeus infantils, que és una mica la llavor del que ha de ser el futur, no? I que la gent, els que n'hi ha molts nens, ja que hi participen moltes famílies, però n'hi ha altres que no coneixien aquesta festa i és una manera doncs, de fer-los participar en aquestes festes. L'arribada del Pare Abat a Monistrol de Montserrat donava el tret de sortida a la festa que traslladava el municipi al segle XVI per reviure un episodi que va marcar molt la història local. Més de 200 actors i actrius amateurs, veïns del poble, un nombre superior al d'edicions passades, feien possible les escenes teatralitzades per carrers i places. Cadascú intenta portar el seu, que una mica el que buscàvem, o buscàvem als inicis, doncs és això, no? Implicació de la gent. Al cap de 10 anys, no? de 10 edicions, quan hi ha aquesta implicació per part de la gent, doncs sembla que possiblement vam encertar, no? La necessitat de fer, doncs, més a més, autoestima, no? Vull dir, és allò, ficar en valor el teu lloc, no? El teu poble. Tampoc hi faltaven els balls i parades de gastronomia a la plaça de l'Ajuntament. Sí que tenim una imatge molt espectacular, que és la muntanya, però també és un hàndicap, no? Aquí ara els hiverns són molt d'usos i doncs nosaltres sense cap mania també l'hem de fer ara perquè ve relacionada amb la festa de Sant Sebastià, però bueno, avui sota zero estarem aquí, com diuen els artistes, donant-ho tot, no? I participant doncs, i agraint doncs, això, no? L'oportunitat aquesta de poder fer actes com aquest perquè ens vinguin a visitar la gent i coneguin Monistrol, que sempre dic, el qui no el coneix, doncs es perd un gran poble, doncs, evidentment, en espais molt macos, molt de sentiment i amb molta història. Així, malgrat les baixes temperatures, el municipi es va omplir de visitants demostrant que la cita ja s'ha consolidat al calendari.